Huawei de 6. Escrivint pàgines en la seva humil història, aquest diumenge va aconseguir la classificació per jugar el play-off d'ascens a Primera Catalana, un fet impensable fa 6 mesos, quan va començar la Lliga en què l'equip debutava en aquesta Segona Catalana. Els Barça han fet un partit molt seriós a Juneda, una primera part molt tàctica, molt travada pels tots dos equips, sense arriscar el més mínim. Pràcticament hi ha hagut ocasions en les dues porteries i s'ha arribat al descans amb empat a 0. A la segona part l'Alguaire ha ficat una marxa més i als 10 minuts David aconseguia obrir el marcador després de culminar el contraatac, batia a Liu amb un xut creuat. Han estat els millors minuts dels Verds, que han disposat alguna ocasió per fer el 0-2 al mateix temps que arribaven al Municipal d'en Juneda les notícies dels gols del Borges, que derrotava a l'Alcarràs, un resultat que era el que necessitaven els Verds per assolir el seu objectiu. A 10 minuts del final, però el partit s'ha complicat amb l'expulsió de David i pràcticament a continuació el gol de l'empat del Juneda anotat per Assad. L'Alguaire ha aconseguit mantenir la igualada del marcador que, combinada amb la derrota de l'Alcarràs a Borges, li atorgava aquesta tercera posició. El xiulet final ha fet desfermar l'alegria entre seguidors i aficionats que han acompanyat l'equip i que han celebrat just sobre la mateixa gespa del Municipal de Juneda aquesta fita històrica. Son los nuevos guerreros esto, la nueva tribu. El gacho de la de Estrada por ir cobrar. ¿Ah, sí? Sí, hombre. Aquí varios partidos. ¡Vamos, vamos, vamos! Hay problemas.
Y aquí hace calor aquí, hombre.
¡Ahora te lo pongo porque termino! ¡Sí, se lo eso te digo, ¿eh?